El Lleida B ha estat l'últim dels 5 equips lleidatans de la primera catalana a començar la pretemporada. En el seu debut a la categoria, el filial blau es marca l'objectiu de ser competitiu i facilitar l'ascens de jugadors al primer equip. Ho farà sota les ordres de Gerard Albadalejo i amb una plantilla molt jove. El Lleida B ha començat els entrenaments per preparar el seu debut a la primera catalana, amb una plantilla de 22 jugadors però en cap cas definitiva, ja que molts d'ells estan a prova. El filial blau afronta la temporada amb un doble objectiu: ser competitius i facilitar el pas de les joves promeses al primer equip. Per aconseguir-ho s'utilitzarà el mateix esquema de joc. Això és un objectiu que hem d'assolir amb màxima rapidesa, el saber que hem de competir, tot i que nosaltres proposarem un futbol d'atac ofensiu basat en el control de la pilota i que això ens pot dificultar una mica els primers partits a nivell de resultats, però tot i així creiem que els nois estan capacitats, que les seves condicions tècniques afavoreixen això i confiem plenament en ells. Òscar Canadell o Noel Carbonell són alguns dels exemples de jugadors que poden alternar durant la temporada el filial amb el primer equip. Això farà que durant l'any Albadalejo no pugui comptar amb una plantilla tancada, però aquest fet no suposa un problema. El filial també es pot nodrir d'un juvenil que enguany competirà a la divisió d'honor. El més important és que els jugadors siguin conscients que si treballen bé, el salt de categoria és possible. Que sempre estàs una mica pendent del que puguin a jugar a dalt i per contra també estàs pendent del que puguis agafar per baix, així que és algo que ja assumeixes, que des de l'inici saps que serà així i no és que dificulti més o menys, vull dir, és uns hàndicaps que tindràs, ho assumeixes, ho acceptes i treballes sabent que això succeirà. El filial disputarà el primer amistós de pretemporada aquest dissabte davant el Magranès.